La representació del mar és un dels temes centrals i més populars del pintor Joaquim Sorolla. Malgrat va residir habitualment a Madrid, els viatges a la seva València natal, a les costes del nord de la península i a les Illes Balears van ser constants, tal com demostra el gruix d'obres sobre el mar que ara es poden veure en una exposició al Caixa Fòrum. Es la pintura más al aire libre que uno puede experimentar, ¿no? Porque allí pues, ni siquiera hay árboles ni nada, ¿no? Es como un enfrentamiento muy directo con el sol, ¿no? Y Sorolla era un absoluto adorador del sol. A l'exposició Sorolla, el color del mar, s'hi exhibeixen 80 obres procedents majoritàriament del Museu Madrileny dedicat al pintor. La mostra es basa en la pintura de Sorolla i no tant en aspectes biogràfics o de trajectòria artística. És una pintura que precisament per esa sinceridad suya, esa espontaneidad, transmite un sentimiento muy intenso hacia la naturaleza, ¿no? Y eso es contagioso en la pintura de Sorolla. A l'exposició també s'hi poden veure una sèrie de fotografies de gran format amb Sorolla en ple exercici creatiu.